Bueno, mi manera de ver el coaching es que es una técnica más, ¿no? Como otras tantas, que no existiría sin la psicología, que lleva unos años de auge, que bueno, cuando empezó a ver temas más dirigidos a objetivos en base a la psicología del deporte, la psicología empresarial, es cuando empezó a salir el tema del coaching, que es únicamente una técnica, un medio para conseguir un fin en base a unos objetivos. La gran diferència que penso que hi ha amb el coaching és que no tractem, no som terapeutes. Senzillament el que fem és crear un espai de reflexió, un espai on la persona pugui dialogar amb si mateixa. El coach és la persona que acompanya aquesta persona, que faci reflexions diferents, probablement a les que es pugui fer. I no fem res més que això. Per això no calen uns estudis universitaris. No, és aprendre la tècnica, que és molt senzilla, que és només aprendre a fer escolta activa, és a dir, escoltar atentament, i a fer preguntes potents, és a dir, a preguntar aquelles coses en el moment que toca. Tinc a vegades nens de 6 anys i de 8 i de 10 que em venen, que me'ls porten els pares per problemes de separacions. Vull dir, primer a vegades em venen el pare, la mare, i a vegades em porten els nens, perquè els nens, després de la separació, també tenen aquestes ansietats i tenen aquests malestars. Llavors, perfils d'edat, n'hi ha de tota mena, perquè et pot venir un senyor o una senyora de 60, com un de 50, com un de 40, com un de 20. És depenent. Tinc també pacients que estan estudiant i que es volen treure volen entrar a la selectivitat i no saben quina carrera després agafarà, no? Potser sí que la realitat està, perquè hi ha moltes persones, el coaching ha sortit de moda. Llavors moltes persones han vist aquí la panacea, no? I la panacea vull dir que fan un curs de 15, 20, 30 hores i es pensen que són coach. Llavors no és així, vull dir, tu has de fer molta formació. Jo, per exemple, porto 5 anys de formació, vull dir, no és una formació de 10 hores, sinó que porto 5 anys de formació, estic fent un màster, estic treballant molt la PNL, perquè tot el que jo faig als altres primer ha passat per mi. Jo ho he experimentat i m'ho he treballat a mi. Aquí està, no? Que tots ens considerem coach o tots ens considerem psicòlegs i moltes vegades tu has de practicar, practicar, practicar i practicar. I han d'haver moltes hores de pràctica i moltes hores de formació. Bueno, se ha puesto de moda como... A lo mejor suena un poco mal esto, ¿no? Pero como se han puesto de moda también llamar a los números estos de que te leen las manos o que te echan las cartas y demás. Porque cada vez buscamos más los objetivos, cada vez buscamos más la excelencia, ¿no? Yo creo que hay mucha competencia para todo, estamos en un momento de crisis en el que lo que todo el mundo busca mejorar y hay gente que sabe conocer sus limitaciones y sus máximas capacidades, pero que bueno, tiras a ver si puedes desarrollar más esas capacidades y compensar un poco las limitaciones. Y hay muchos gurús del coach que han dicho, bueno, pues ahora con el tema de la crisis vamos a hacer de esto el supernegocio, ¿no? Y que vamos a hacer la promesa de que vas a llegar a ser lo que tú quieras, ¿no? El coaching va arribar en un moment posterior al PNL. Primer va ser el PNL, que és la programació neurolingüística. I va tenir tant èxit en aquí, a veure que el llenguatge, com parlem, ens influencia molt sobre els nostres estats mentals i emocionals, que clar, el coaching va ser el que va doncs, precedir en això. Jo vaig començar també fent PNL abans de fer coaching i per tant, si volies continuar en aquest àmbit, si t'havia cridat l'atenció al PNL, el normal era continuar amb el coaching. I suposo que va tenir tant èxit perquè és que necessitàvem eines d'aquest estil. Jo vaig fer-ho com a professional d'inici, com a professional ho vaig necessitar, però després vas veure l'aplicació personal, perquè un professional no es desvincula del personal, diguem-ne, no? De la persona. Per tant, vas veure que a nivell personal ho podies aplicar perfectament. Bueno, perquè estem en una època de canvis, gràcies a Déu, estem en una època que estem tornant als valors i estem tornant, i llavors en aquest procés de canvi tots necessitem alguna persona que ens recolzi, no? I que ens ajudi, i la figura del coach o del mentor és molt important. Hi ha gent que té un gran amic que li fa, hi ha gent que té un capellà que li fa, hi ha gent que té un professor d'universitat que li fa. Jo crec que les societats urbanes actuals, els pobles, jo soc de poble,
I als pobles tot és molt més espontani. És molt més fàcil trobar-te un veí que t'escolti, un conegut, algú que té una mica de seny i et digui per on han d'anar les coses. Igual simplifico, segurament que els partidaris del coaching s'enfadaran molt, però jo crec que la societat urbana actual coixeja molt en aquest sentit. Si escoltéssim a les àvies d'abans, aquells consells famosos que donaven, molts dels consells que donaven són els que ara estem predicant i llavors és tornar al sentit comú, tornar als valors d'abans, tornar a donar-nos temps per viure en pau i amb tranquil·litat i trobar moments per pensar i per saber què vols, i un cop saps el que vols és molt més fàcil tot, no? Podríamos decir que si el coach es una persona que no tiene una base de formación y que es una persona como tú o como cualquier o como yo que no tenemos una base, que es el panadero, ¿no? Y te doy un consejo porque yo sé sobre algo, sobre un problema. Podría considerarse sí un curandero. Pero si es una persona que tiene una formación, que es un experto en un tema sobre el que tú necesitas una determinada ayuda, ya no sería curandero como tal, ¿no? Sería un profesional basado en la materia que te ayuda a guiarte en unos objetivos que tú buscas. Pot ser, a mi m'han dit de tot, O sigui, això del curandero al segle XXI m'ho han dit, també m'han dit que s'afecta el placebo. Jo ho accepto tot, cap problema, mentre funcioni. I a los hechos me remito, funciona. M'és igual la paraula que li vulguis posar o la connotació. Però més que això que em planteges, jo en diria que podíem ser el substitut a la religió, d'alguna manera. Si ens assemblem a alguna cosa, és el substitut a la religió, perquè el coaching no deixa de ser res més que un espai a la reflexió, a la interiorització, al parar a pensar i dir què passa endins, com m'afecta això que hi ha al meu voltant, qui sóc, què vull... Fa preguntes, i això més aviat ho feien les religions o fins i tot els filòsofs. Els curanderos i fins i tot els farmacèutics del començament, que bueno, tenien pòcimes i substàncies, que segur que algunes han acabat sent l'aspirina i han acabat sent substàncies molt vàlides, però que al començament, que anessin bé o no anessin bé, depenia molt de l'habilitat verbal del que les venia, no? I aquí em sembla que això és poc seriós. D'altra banda, també, i això ja és una opinió encara més personal, crec que supleix moltes vegades dèficits socials. O sigui, que paguem per tenir un amic que ens acompanyi, un conseller, un familiar, el capellà de començament del segle XX, no? Una miqueta. És aquest acompanyament que abans jo crec que la societat t'oferia espontàniament i que ara no el trobem fàcilment, no? Estic estudiant psicologia, estic amb el grau de psicologia, i jo et puc parlar més del que faig, que és la programació neurolingüística. I el que estic veient és que hi ha moltes similituds, perquè estàs treballant, perquè amb el que estic estudiant jo de psicologia i el que estic fent també a part de la meva disciplina, de la programació neurolingüística, hi ha moltes maneres de veure-ho igual, hi ha moltes similituds. Per mi, per això és molt compatible una cosa amb l'altra. Amb la diferència que jo et puc dir des del que jo he après i he treballat amb mi de la programació neurolingüística i el que estic treballant amb els meus clients, que la programació neurolingüística és molt més efectiva, molt més ràpida, més ben dit. Com que és molt més ràpida, en 2-3 sessions, a vegades en una, depenent del pacient i depenent del que estàs treballant del símptoma, tu ja pots donar-li una solució, o més ben dit, la solució se la troba ell mateix. Amb la PNL el que treballes és a través d'aquest símptoma, de com t'ha entrat. Llavors, a través del símptoma vas directament a lo que és la neurologia i des d'aquí el que pots fer és canviar, transformar. Doncs ara fa uns 17 anys vaig començar amb el primer curs de coaching, 4 mesos, 40 hores em sembla que van ser, i a partir de llavors ja em va cridar tantíssim l'atenció que necessàriament vaig haver de continuar i continuar. Era l'època que no hi havia màsters, que no hi havia res més que petits cursos molt breus en hores, però que era un inici, l'aterratge del coaching aquí, i a poc a poc, doncs, sempre que me n'assabentava d'algun, els anava fent tots. Si la sanitat pública hauria d'assumir el coaching, jo dic definitivament no. Primer, perquè no està regulat, i després perquè és una porta d'entrada
d'un munt de persones que poden tenir problemes de la vida quotidiana però que no tenen una malaltia, i si ja anem justos per cobrir tot el que és malaltia, no podem ampliar l'oferta. M'agrada que em facis aquesta pregunta, sobretot perquè jo considero que sóc una dona de ciència. És a dir, sóc una gran apassionada per la ciència. Aquí a Terrassa, a més, fins i tot doncs, he participat en conferències sobre ciència i ment. És a dir, que ho tinc molt interioritzat. I sé veure molt bé on estan els límits del que és ciència, del que és paraciència, del que és pseudociència. Jo diria que el coaching avui dia, des del punt de vista de ciència empírica, que és la que avui dia domina, evidentment no, perquè és molt difícil de poder replicar el model amb clients tan diferents on els sentiments o les emocions o allò que tenen endins és tan personal com l'ànima de les persones. Per tant, no, ciència entesa com a dia d'avui actualment s'entén la ciència, no. No hi ha una causa-efecte directa. Jo tinc algun pacient que m'ho ha explicat, que hi havien anat. Concretament recordo dos casos, una noia que ho havia provat tot, i realment quan un ho ha provat tot, que provi el que pugui, i va estar una temporada anant i tampoc li va anar bé, però era una noia molt greu, i una altra senyora, que aquesta història és més estranya, encara que va ser metge de capçalera, va detectar que no tenia prou temps per dedicar-se als malalts i llavors va deixar l'assistència pública, es va passar a la privada i a més de fer de metge de capçalera feia de coach. En la meva crisi dels 40 anys vaig tenir un canvi de manera de veure la vida, volia arribar a viure la vida més plenament, no seguir el ritme que anava a marcar la vida quotidiana i vaig demanar-li unes consultes per reforçar-me, perquè sabia del poder dels coach. Doncs mira, va ser perquè vaig passar una època una miqueta complicada a la meva vida. Vaig decidir que era el moment de fer un canvi. I què és el que vaig fer? Començo a mirar a veure què és el que em convé més, psicologia o coaching. Vaig pensar que potser era el coaching. En el meu procés de canvi doncs, vaig prendre moltes decisions. Una d'elles és doncs, que vaig decidir seguir la meva vida sola i divorciar-me. I tot això ha sigut també a través d'ella i d'altres. He fet un canvi de pensaments, uns canvis d'hàbits. Cada dia he creat rutines d'hàbits i de pensaments diaris. Vaig basar en punts de vista diferents. Potser també perquè a dintre de la meva història sóc estudiant de la meva psicologia i vaig prendre doncs, què és el que realment m'interessava més. Si fer un canvi d'aquí cap a futur o analitzar molt el que tenia en el passat. No? I el coaching em dona aquesta facilitat de mirar una mica cap enrere, vaig cap endavant, el canvi que era fer canvis d'hàbits a la meva vida i era més fàcil i més directe fer-ho a través del coaching que no pas a través de la psicologia. I durant un any, tots els canvis que he vist i totes les millores, ara el que vaig voler fer és poder-lo ensenyar als altres. No? I estic creant tallers de risoteràpia i de motivació en la qual ja condueixo grups amb allò que a mi m'ha funcionat. O sigui, puc fer-li veure a la gent el que funciona i, per tant, amb més motivació. No? Al haver sentit el bar del coach, o sigui, PNL, assistí a charlas, una en el Corte Inglés, otra en la librería Bacus, y lo encontré interesante porque no es un análisis, o mi problema no era una ansiedad, sino que te orienten, que te guíen en el camino, ¿no? Que te den herramientas para uno mismo. Veo la identificación del problema más rápida y el camino. No es que te sanen, sino que te indican el camino, te dan las herramientas para que tú lo hagas. Totes. A veure, la psicologia és una llicenciatura i està pensada per ajudar les persones que tenen un malestar psicològic o un patiment a millorar o a superar-lo utilitzant les seves pròpies armes. I el coaching per mi és un aspecte fosc. O sigui, en principi segur que hi ha persones que els hi va molt bé, però no hi ha cap control de la qualitat del que s'està fent.
i fa por que a vegades, utilitzat en males mans, en lloc de potenciar l'autonomia de les persones, més aviat contribueixi a fer els dependents del coach. Clar, jo no sóc professional de les malalties mentals, però jo penso que hi ha moments que es detecta molt fàcilment. Tu ja si veus que és una persona inestable, o que et ve i et diu tinc depressió, i a més et ve diagnosticat, jo dic, bueno, això ho has de tractar amb un altre tipus de professional, no és amb mi. Els coachs no tractem amb persones malaltes, els coachs tractem amb persones desorientades, persones que busquen respostes, persones que estan en un moment que no saben ben bé on trobar-se, que tenen una inquietud a dins, però no que tinguin cap malaltia. Per tant, clar, jo quan veig una persona que ja em diu d'entrada que té un determinat problema, ja li dic, no, no, problemes aquí, almenys aquest tipus no. Problemes de l'ànima potser sí, però físics no. Claro, ¿cómo se distingue? Se distingue entre que si hay algo que te produce, que te provoca malestar, realmente un coaching por sí solo no valdría de nada. Realmente, ¿cuál es el objetivo? ¿No? Quiero dejar de tener ansiedad, pero si hay una problemática que te genera un sufrimiento, entonces no vale para nada. Tendría que ir a un psicólogo, a no ser que de base el trasfondo de esa ansiedad sea que se ha propuesto una meta tal vez demasiado alta, que no la consigue y que debido a esto le está generando una ansiedad. Que en el coach el que faràs és tirar una miqueta cap enrere de quina és la teva dificultat, conèixer una mica de la teva història i passar cap endavant. El que sí que és veritat és que estableix una diferència important amb el tema de ser psicòleg. No? També diria que tots els psicòlegs poden fer coaching, no tots els que fan coaching poden fer psicologia. No? Per què? Doncs perquè hi ha unes certes alteracions, uns certs problemes psicològics que realment el que requereixen és ser psicòleg, no ser coach. No? Per un coach és més fàcil treballar amb persones que estan amb una certa estabilitat emocional i que realment volen fer el canvi. Si estàs amb una esquizofrènia, això no ho pots tractar. Sí, depende de la formación que tenga ese coach, sí que lo derivaría. Si yo considero que dentro de mis herramientas el objetivo que tiene esta persona yo no lo puedo ayudar, sí que lo derivaría. Claro, parto de la base de que el coach es un entrenamiento mental, ¿no? Realmente lo que yo hago también es un entrenamiento mental y conductual, es cambiar la manera de pensar o modificar la manera de pensar para modificar la manera de actuar. He tingut algun psicòleg que m'ha passat algun pacient. Per què? Perquè amb ell no portaven quasi un any en funcionament amb el pacient i no havia manera, el pacient no avançava. I parlant un dia, el pacient me'l va passar a mi. I realment vam fer 5 sessions. La feina més maca de fer, i la més profunda i la més profitosa, és quan ens combinem, normalment els tres professionals, és a dir, el psiquiatre, que és el que recepta, el psicòleg, que és el que tracta els problemes de trastorn que pugui tenir aquella persona, i després el coach, amb les competències personals i professionals. Aquí ataquem per totes bandes. Clar, ells el que veuen és que podem fer molt mal, perquè si un coach no vol anar més enllà dels seus límits, doncs evidentment no és el que li pertoca, però com qualsevol altre professional que vol fer coses que no ha de fer. Per tant, tenen aquesta reticència. Però si ets un coach que té clar quina és la funció que tu fas, en aquest cas és positiu, perquè ens complementem i fem força. Per tant, més aviat he tingut suport, més que no pas tot el contrari. Pocas personas que están cualificadas para esto y que no todas son capaces de sacar ni optimizar los recursos de la persona ni ser realistas en cuanto a las limitaciones. Y de aquí viene el problema, ¿no? En que optimizar y que te hagan promesas y que te digan lo bueno que eres, a todos nos gusta, pero cuando te digan a lo mejor en vez de dedicarte a ser modelo te podrías dedicar a la fotografía y estar dentro del mundo de la moda, eso ya es diferente, ¿no? Hem de ser humils. I què vull dir, hem de ser humils? Perquè a vegades cada un de nosaltres no podem arribar o no estem preparats per el que ens porta aquell client. Llavors hem de ser humils i hem de dir això no ho puc fer i li passa a un col·lega. De la mateixa manera que m'ho van passar a mi, jo faig el mateix. A la psiquiatria ja és més enllà i fins i tot que la psicologia. Jo sóc més experta en malalties psiquiàtriques més greus i aquí sí que jo crec que el coaching no té cap utilitat. ¿Por
porque siempre me ha llamado mucho la atención el porqué de las conductas de las personas. Primero, desde pequeña siempre me recurrían a mí a preguntarme, a contarme problemas, a preguntarme por soluciones, y pensé, bueno, pues por qué no aprovecharlo, ¿no? Tal vez yo me siento cómoda haciendo esto, los demás parece que también se sienten cómodos conmigo, y es una manera de buscar también un porqué a determinados comportamientos, que son todos muy parecidos, pero que a la vez son todos tan diferentes dependiendo de cada situación y cada persona. ¿Per què soc coach? Diguem que m'hi ha portat la vida. Probablement no ho hagués pensat en el seu moment, perquè quan vaig començar a estudiar coaching ho vaig fer més pensant en el meu equip de treball, no pas en mi. Però de seguida vaig veure que jo tenia moltes mancances. O sigui, havia de treballar amb el meu equip de treball quan jo era la primera que tenia moltes mancances. I a partir d'aquí va ser quan vaig decidir que havia de començar a treballar directament també com a persona individual, abans de començar doncs, també a treballar amb el grup en aquest moment. Però no vaig fer-ho pensadament, em va sorgir. I finalment doncs, va sorgir la necessitat també de fer-ho la meva professió. Perquè ajudar la gent, i amb el coaching ho puc fer i molt fàcilment, és el que em fa feliç.